Alfons Pérez, bon dia. Hola, bon dia. A Callosa d'en Sarrià, a la Marina Baixa, fa més d'un segle que la nit de Sant Jaume a la plaça del poble es junten joves, xiquets i la gent major del poble per a ballar les danses amb una colla de dolçainers. Enguany, els joves de l'Escola Municipal de Dolçaina han inaugurat les danses per primera vegada. El grup de majorals i les caps de dansa, que són les dones, han estrenat també la indumentària d'acord amb la tradició que prové de principis del segle XIX. Cada 25 de juliol, la nit de Sant Jaume, a les 12 en punt de la nit, la plaça del poble de Callosa d'en Sarrià congrega balladors i balladores de les tradicionals danses. La tradició es manté des de principis del segle passat. Pocs són els pobles de la nostra comunitat que conserven esta tradició des de tant de temps. La resta de les nostres terres ballen danses, diguem-ne, de concert. I esta és una dansa que tot el poble participa. Es fa enmig de la plaça, tot el poble està allí i el poble va agarrant-se. No és, diguem-ne, un concert, sinó una participació. La dansa és de tot el poble i és a Callosa la festa més important que hi ha. Acompanyats per la banda de música, en l'actualitat, el grup de majorals i les caps de dansa, que són les dones, entren a la plaça al so del famós Sant Jaumet. Enguany, per primera vegada, els alumnes de l'Escola Municipal de Dolçainers de Callosa d'en Sarrià han inaugurat les danses de Sant Jaume i han recuperat la indumentària que tradicionalment vestien els balladors i les balladores de les danses a principis del segle passat. L'actriu catalana Núria Feliu assisteix cada any la nit de Sant Jaume al poble de Callosa d'en Sarrià per seguir de prop les danses. No és la primera volta, sinó que he vingut ja fa anys. I a més en sóc balladora també. Per tant, és una participació del poble, és una dansa participativa. Les danses de Sant Jaume, en què participa tot el poble de Callosa d'en Sarrià, s'acabaran demà a la nit.